Més enllà de tenir un cens rigorós i exacte, l'important és que es fa amb això. L'objectiu és que el cens no només es fa per tenir la xifra, sinó es fa per poder detectar aquests pisos i que siguin de propietats particulars o siguin entitats financeres o grups immobiliaris perquè passin, tinguin un ús social, no estiguin... Tots aquests estan, són habitatges que estan buits, que no estan ni en rehabilitació, que estan buits, que no s'estan utilitzant i que poden portar anys fins i tot sense utilitzar-se. Per tant, l'objectiu és que el percentatge més alt possible d'aquests, que al final serien aquests 13.000, aquest 1,52%, doncs passin a, sigui realment, ajudi a que hi hagi una borsa de lloguer assequible molt més important.